Bé, les vacances són sempre vacances, però hi ha moltes maneres de fer-ne, sense moure's de casa o fent turisme. Si triem la segona opció, podem viatjar o desplaçar-nos a l'estil tradicional, però també hi ha l'opció del turisme solidari. I com funciona? Ara anem en directe al pàrquing del Camp d'en Mestalla, on es troba la nostra companya Encar. Així ens espera un comiat, no, Encar? Així és, Laura. Assistim a un comiat i encara que aquest tipus de coses el que fan és que tinguin unes certes connotacions de tristesa, este comiat vos assegure que va carregat d'esperances. Anem a dir adeu a 3 joves de València que enguany fan unes vacances diferents, unes vacances solidàries. El que han fet és han estat demanant diners durant tot l'any per a poder comprar esta ambulància. I ara sabran per què. Anem a participar en un rally però per una bona causa. Sí, bueno, somos el equipo Sambori que vamos a participar en el Rally Mongol del año 2010, que tiene un fin solidario, el cual consiste en recaudar fondos para diversas ONGs y al llegar a Ulan Bator, que es la meta del rally, donar el vehículo en el que viajas para que sea subastado o para que se utilice directamente como esta ambulancia. El que esteu fent vosaltres també ho estan fent moltes altres persones, però per tot el món. Sí, en total somos 450 equipos y hay 3 salidas oficiales, una española en Barcelona mañana, otra en Londres y otra en Milán, en Italia. El que han fet és recaptar diners per a comprar esta ambulància de segona mà, perquè així ja no s'utilitza. Sí, es de segunda mano, tiene 8 años, porque es el máximo número de años que puede trabajar una ambulancia en España. Pero la ambulancia está en perfecto estado y en Mongolia la pueden utilizar durante muchos años más. Encar, i què porten ahí dins de l'ambulància? Bueno, pues això que millor ens ho pot explicar és Alejandro, que és altre dels aventurers. Em pregunta Laura que qué es lo que porteu dins de l'ambulància. Pues aparte de todo el material que llevamos, que es nuestro, que es para poder llevar esta aventura a buen fin, llevamos más de 300 kilos en material escolar, medicamentos, ropa de abrigo, juguetes, que todo eso, dado el carácter solidario de esta aventura, lo vamos a dejar en un orfanato en Ucrania. Que allí també farà profit. I escolta, el que veig és que teniu l'ambulància totalment tunejada, pegatines dels patrocinadors, les vostres fotos, però, ojo, la selecció espanyola. Por supuesto, un homenaje a la Roja, que tan gran alegría nos ha dado, no podía faltar. I tenim molt d'ambient per ahir, per acomiadar-los. Moltíssim. Han vingut tots els familiars, tots els amics, perquè clar, penseu que se'n van quasi un mes de viatge i és tota una aventura. Com estava dient-vos, ell és el tercer dels aventurers. ¿Teniu aire acondicionado? Tenemos aire acondicionado porque es fundamental, sobre todo ahora. Y de reserva tenemos una cubitera con hielo y un abanico para no pasar, por si acaso. Bueno, vaig a dir-los així que aprofiten a despedir-se, aprofiteu per a despedir-se perquè se'n teniu que anar o no arribareu a Mongòlia quan tingueu que arribar. Bueno, el que volia explicar-vos també és que ja ho sabeu, en tot rally ha d'haver una bandera per a donar l'eixida. Jo així tinc la meua, ho he vist moltes voltes en la Fórmula 1 de Canal. No sé com ho faré, però ho intentarem, en tot cas. A veure. Bueno, xics, per favor, aneu pujant a l'ambulància, que si no, no arribeu. Moltes gràcies. Jo, mentre, vaig a parlar amb la dona de Juan. Así está Elena. Bueno, la despedida debe ser un poco dura, ¿no? Sí, un poquito dura, pero nada, una faceta solidaria y muchísima aventura. Muy bien. Desde luego, això està assegurat. Bueno, família, amics, ajudeu-me, per favor, a fer el compte enrere, ¿vale? 3, 2, 1... Bon viatge! Esperem que l'ambulància arribi allà on la necessiten. Nosaltres, per la nostra part, també els deixem. Adeu! Un viatge molt gratificant, tot un exemple a seguir. Gràcies, Encar.